Que faltaven 2 estudiants de llengua de signes. Bon dia, benvinguts i benvingudes a una nova edició dels Vermuts del Diari de Barcelona. En aquest cas és la 6a edició i abans que res volia donar les gràcies a tothom que l'ha fet possible i sobretot Noemí per venir. Com veieu, a la meva esquerra també comptem amb els estudiants de llengua de signes. Tenim la Lídia Marlès, en Marc Casillas i l'Eloi Singla, que s'aniran tornant durant aquesta hora que durarà el vermut. I ja sabeu tots com funciona el vermut, que és especialment els estudiants de periodisme de la Universitat Pompeu Fabra els que faran les preguntes. Agraïm també als mitjans que hagin vingut o els que ens estiguin seguint per streaming. I bé, això, només recordar que tenen absoluta prioritat els estudiants. Poc després que hagi acabat OT 2023, una edició molt intensa, que ara en parlarem, tenim la sort de tenir avui aquí amb nosaltres una de les peces claus d'aquest talent musical, com és la Noemí Galera, la productora de televisió, directora de càsting de Jazz Music i directora de l'Acadèmia. Noemí, moltes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres. La Noemí forma part d'Operació Triunfo des dels seus inicis, des del 2001. Des de llavors, els primers anys era directora de càsting, després també va presentar el xat d'OT, fins que el 2017 va passar a ser la directora de l'Acadèmia i fins a dia d'avui. Aquest any s'ha emès per Amazon Prime Video, a diferència d'altres edicions que s'havia fet per Televisió Espanyola o per Telecinco, i el fet de fer aquest canvi ha fet créixer moltíssim l'audiència, que això també ja en parlarem avui. Això diuen, perquè no ho sabem. No hi ha dades. Los datos no los tenemos. I res, que moltes gràcies d'altre cop per ser avui aquí amb nosaltres. Ara et donarem el torn de paraula per fer una mica de balanç de com t'has sentit, com has viscut aquesta edició i després ja passarem a obrir el torn de preguntes amb els i les estudiants de periodisme. Moltes gràcies. A vosaltres. Bon dia a tots i a totes. Jo soc la Noemí Galera, alguns de vosaltres potser no em coneixeu. Fa 33 anys que treballo a Jazz Music. Soc la directora de càsting de la productora i he fet els càstings de programes com Lluvia de Estrellas, Canciones de Nuestra Vida, Allá tú, Alta Tensión, l'Allá tú el tornem a fer ara per Telecinco. Tot el que tingui a veure amb concursants recau en el nostre equip. Des de 2001 estic, com deia la Meritxell, a Operació Triunfo, des dels inicis, fent els càstings de totes les edicions, fent tasques de sotsdirecció. A l'etapa de Telecinco vaig fer de jurat i després ja, des del 2017, em van encarregar la tasca de directora de l'Acadèmia. La veritat és que des del 17 jo crec que és el paper més agraït que he fet a OT. Hem acabat fa una setmana d'aquesta edició, nova edició. Sí que és veritat que ha sigut molt intensa, però crec que els valors que a més intenta transmetre aquest programa, que no només és un programa, un talent musical, crec que aquests valors han arribat als nostres espectadors. Jo sempre dic que és més que un programa de música i crec que és un programa que, com ens veu tanta gent jove, tenim l'obligació de transmetre valors de respecte, d'igualtat i sobretot això, i que les persones que hi participin o puguin o vegin aquest programa es puguin sentir lliures i ser ells i elles mateixes. No sé, ell ja parlava de les dades, que havia sigut un èxit. Suposem que ho és perquè tampoc Prime sí que ha donat dades molt generals, però una de les avantatges d'aquesta edició és que hem viscut sense audiències, ens aixecaven els dimarts sense la pressió de tenir una nota que et digui si ha anat bé o ha anat malament, esto és glòria bendita. I sí que sabem que ha sigut un èxit, només per les dades digitals, que ja van passar el tinet a la roda de premsa posterior a la final,
han sigut un èxit rotund, no? La nostra visibilitat a xarxes com a TikTok, que ha sigut un dels grans èxits d'aquest any, i el càsting, me voy a echar flores, el càsting que jo crec que ens ha sortit molt bé i han sigut 16 persones que han pogut connectar amb el jovent i amb els que no eren tan joves que ens seguien, no? Amb un talent musical espectacular, on a la segona gala dius a qui vamos a nominar, Déu meu, i per mi és un orgull que hagi funcionat tan bé. Una de les proves de que funciona bé és la quantitat de gent que et demana entrades per venir de públic. Quan gent que no t'ha enviat un WhatsApp amb anys i de cop i volta dius, hombre, això és que funciona. Així que no sé si, jo crec que amb això i la resta ja em coneixeu i si us sembla, el que vulgueu preguntar. Exacte. Començarem amb la ronda de preguntes. Anireu aixecant la mà i la meva companya Paula per una banda i per aquí hi haurà en Roger. Us cediran el micro i així li podreu fer la pregunta a la Noemí. Vinga. Qui vol començar? Allà. Aquí en tenim. Hola, bon dia. Parlaves ara del càsting que ha estat un èxit i precisament jo volia fer-te la pregunta sobre els concursants i és que aquesta generació, gairebé la majoria, han nascut després de l'any 2000 i llavors era per preguntar-te si hi havies notat alguna diferència en el comportament i en l'actitud per la seva generació. Mira, cada cop que fem el programa jo crec que el càsting acaba sent una foto del jovent actual. Des de l'última vegada que vam fer l'edició, l'última edició que va ser el 2020 fins ara, que han sigut 3 anys, han canviat mogollon. La majoria dels concursants d'aquest any tenen 18 anys, és a dir, que quan tenien 15 els va agafar la pandèmia, han estat relacionant-se durant 3 mesos o 2 mesos tancats a casa amb les pantalles, amb la qual cosa és gent que estan acostumades a relacionar-se així, demanar-los fer un challenge de TikTok, estan tot el dia amb la pantalla a la mà, amb el mòbil a la mà i comunicant-se amb aquesta via. Amb la qual cosa és molt fàcil per ells després això transmetre-ho a la tele, perquè tenen càmeres igualment, i explicar tot el que senten, els és molt més fàcil. És una generació molt més oberta, sense por d'expressar el que senten i molt potent. Sí que és veritat que és una generació molt acadèmicament molt formada, però a l'hora del dia a dia, les coses tan fàcils com posar un rentavaixelles, aquesta part ja ens costa una miqueta més. Però cada edició és diferent, a no ser que tinguin molt poc temps entre una edició i l'altra, però sí, han passat 3 anys i es nota un canvi. Sí? Següent pregunta. Hola, què tal? Albert Aragonès, del diari de Barcelona. Jo et volia preguntar, les joves d'avui en dia, sovint quan comencem a entrar al món laboral, una de les reivindicacions que tenim, o el que més por tenim, és a no poder conciliar la nostra vida en relació a la feina. I jo justament per això et volia preguntar, també en l'àmbit personal, com estàs després d'estar 3 mesos treballant de manera intensa? Clar, i també preguntar-te, perquè tu tens família, com és la conciliació familiar durant aquests 3 mesos a nivell mental i a nivell també físic, de poder compartir amb la família, d'estar o de no estar? Gràcies. Mira, jo quan faig OT estic al 100% amb el programa. No he tingut ni un dia de descans, excepte 24 i 25 de desembre, perquè ells no hi eren. La sort que tinc és que tinc una parella, que nosaltres som un equip, i quan no està l'un està l'altre. També es dedica a això, ell és músic i fa tele també,
Llavors hem tingut la sort de que no s'han solapat dos projectes alhora, no? Però els meus fills això ho han viscut des de petits. Es passa malament en el sentit de que hi ha coses que et perds, no? Però si vols fer OT i fer-ho com a mi m'agrada fer-ho, jo sé que haig d'estar al 100% implicada amb el projecte. I a més moltes vegades dic, m'agafaré els divendres al matí lliures, i el meu marit, l'Arnau, em diu vés-te'n allà perquè estaràs a casa enganxada al 24 hores patint, doncs millor que hi vagis allà. I té raó, o sigui, ho passo molt millor així. És esgotador, són moltíssimes hores, des que hem acabat l'edició estic dormint like marmota, és molt heavy, però crec que val la pena fer-ho així, no sabria fer-ho d'una altra manera. I la sort és que són 3 mesos. Si això es continués en el temps és inviable, o sigui, no es pot fer, no pot ser. No sé si t'he respost. Amb molta paciència. Hola Noemi, jo et volia preguntar, durant l'edició s'ha comparat sovint la repercussió d'aquesta generació amb la primera d'OT de l'any 2001 o fins i tot de la del 2017. No sé si creus que fins i tot aquesta edició l'ha pogut superar i si ho relaciones amb el fet que el format ha de descansar. Que el format necessita descansar i que li va bé el descans, això està comprovadíssim. Ha tingut la mateixa repercussió? Cap edició tindrà la mateixa repercussió que 2001, perquè va ser la primera, perquè ningú sabia el que anàvem i érem tots nous amb això, no? I els concursants eren verges de veritat, perquè no sabien què estava passant a fora i no tenien una referència anterior. Qualsevol concursant ara, encara que hi ha hagut descans, ha sentit parlar del programa. Inclús alguns dels concursants d'aquest any eren fans, friki fans del programa i sabien millor que el Manu Guix què passava, en quin moment i com, no? Sí que hi ha hagut crec que es podria comparar la tornada del 17 amb aquesta, amb el 20, però això és que mai saps com funcionarà, no? A vegades dius, bueno, sí, ens esperem 3 anys i potser en aquell moment no ho peta. Hi ha tants factors, però sí que com el 2001 no hi haurà cap altre, perquè era un altre moment històric també, fa 23 anys. Hola? Dios mío. Sí, següent pregunta? Allà baix. Hola, Noemi. Abans has parlat de TikTok i jo volia preguntar-te si crec que és la primera edició en la que TikTok ha estat actiu a Espanya i si creus que això ha tingut un paper fonamental en què s'estengui de la manera que s'ha estès. Sí, quan vam començar nosaltres el 2020, a l'edició del 2020, crec que TikTok començava a funcionar. Però aquest any ha sigut, crec, una de les peces claus. El que has de fer és compartir el contingut que tens, el contingut que es genera a l'acadèmia. Hi ha molta gent que no ha vist les gales mai i sap d'OT perquè ha vist OT a les xarxes, sobretot a TikTok, amb els clips. Sí que és veritat que et perds coses, a vegades els clips es perd informació i s'interpreten coses que després no són. Però bé, també forma part del juego. Però ha sigut una peça clau a l'hora de compartir. O sigui, la gent que ens veu, al cap i a la fi, són els que generen tot aquest soroll i que es parli del programa. I si te n'adones, agafes TikTok i comences i és que tot són vídeo i vídeo. Quiero ver otra cosa, por favor. I és pum, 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 OT. I això és fonamental perquè la gent hi parli. Llavors, d'aquesta manera creus com que està canviant una mica el panorama, no? Jo crec que... Totalment, sí. O sigui, la gent consumeix per pantalles i per xarxes.
És que és molt heavy que hi hagi gent que no hagi vist la gala perquè no estan subscrits a Prime. Sí, i el que parlàvem abans, que potser ara la gent el que vol són aquests continguts com curts, no? I el Totalment. TikTok és l'eina fàcil. Totalment, totalment. Quan tira més allò d'un minut i mig dius, que conyazo. La Noemí, jo et volia preguntar, veient, ha sigut jo crec un èxit que la Xenoa fos la presentadora, i et volia preguntar una mica d'això, si creus que estaria bé involucrar més exconcursants com dins del programa, en el futur, per exemple, com a jurats o dins d'algun lloc. Clar, la Xenoa és la persona ideal, ha viscut OT, sap el que significa per un concursant estar en una gala i que hi hagi un jurat i tot això, però és que a més porta 23 anys treballant a la tele, amb la qual cosa ella ja està, tiene callo ja, no és una persona que arribi de cantar i la posin a presentar. Ja havia fet coses, ha fet de jurat a Tocarà Me Suena, ha estat presentant gales, vull dir, ja venia amb un bagatge. El tema d'involucrar a exconcursants, si hem d'involucrar a tothom, o sigui, s'ha d'obrir una veda ahir, perquè hi ha molts exconcursants. Crec que en algun cas pot ser, però crec que s'han de portar persones que es dediquin professionalment a la tasca, o sigui, a la classe que... Si fem ioga, fem algú que es dediqui professionalment a això. Si fem anglès, posem algú que es dediqui professionalment a això. Perquè si no, al final acabarem tots sent la mateixa cosa, no? El cas de la Xenoa crec que és l'encert, un dels encerts més grans de l'edició. Crec que els hi donava moltíssima seguretat als concursants tenir-la allà i crec que s'ho mereixia. Era com tancar el cercle de la seva part. Va quedar quarta. Quan tothom, mig Espanya, pensava que quedaria tercera i al final va quedar quarta. Això també vol dir que el lloc en el que quedis classificat no marca absolutament res la teva carrera i crec que és la millor opció que podíem tenir. Perquè veníem del Roberto Leal, que és amor, i és la persona més meravellosa del món, no? I havies de posar algú molt potent, i crec que ho hem encertat de ple. Hola, Noemí. Jo em dic Laia Carpio. I la meva pregunta és si veus un final a la teva posició com a directora de l'acadèmia i, ja sigui en cas que sí o que no, amb quin triomfito t'agradaria que et substituís en aquesta posició? Final segur que hi haurà, ningú és imprescindible, jo espero que aquest programa segueixi durant molts anys. Quin triomfito? Jo què sé. És que clar, quan va anar la Míriam de visita... La Míriam és una persona que podria fer-ho molt bé. Sí, la Míriam és una persona que s'ha de tenir el cap molt ben amoplat i utilitzar el sentit comú sempre. I crec que la Míriam seria una bona proposta, però és que quan passi això i vete tu a saber, són tot futuribles que jo què sé. Jo espero durar molts anys encara que em vulguin fent aquesta feina, però hi haurà un moment que ho hauré de deixar de fer perquè és així. Llavors no ho veus en un futur proper, no?, el fet de deixar la posició. Espero que no, encara soc jove. Gràcies. Allà dalt? Soc jove, bueno... Bones, Noemí. Jo soc en Pau Mora. M'agradaria preguntar-te si consideres Eufòria una còpia d'OT. Absolutament. Per tant, sota el teu criteri s'hauria de seguir emetent? A veure, és broma, no. És evident que hi ha similituds, no m'ho podeu negar. No hi ha una acadèmia, vale. Però jo crec que sí. Sí que hi ha molts punts de referència. El que passa és que al final també, si agafes altres formats que pots dir això s'assembla a això, no sé què, quan varies segons quines coses doncs pot semblar un altre, però ja és com un fill, jo diria que és com un fill d'OT. Com vius, doncs, que hi hagi concursants com Miqui Núñez o
Jo me n'alegro moltíssim. O sigui, clar, jo tinc aquí el corazón partido, perquè tinc amors a dins. Jo m'estimo moltíssim el Miqui, me n'alegro moltíssim de que estigui triomfant així. Aquest any tindran l'Alfred Garcia. La meitat de l'equip d'Eufòria ha treballat a OT a Gest Music. Clar, blanco i en botella. Però jo me n'alegro moltíssim, sobretot per l'estimació que tinc a persones que estan allà. A l'Helena Gadel quan estava els anys anteriors, al Miqui... Gràcies. De res. Bueno, hola. Ai, perdó. Aquí. Jo em dic Marta, et volia preguntar, com a directora de càsting, què valores o en què et bases per posar l'enganxina i si diries que ho fas com per intuïció de que detectes el talent, et fixes més en la capacitat vocal o en la personalitat? És un conjunt de coses, El primer és la veu, però sempre diem que el càsting comença quan un està a la cua. Tu estàs cantant, però t'estic parlant a tu, però ja estic veient els de darrere, no? I ja comences a mirar a veure com són, com es mouen, com agafen el micro, com es presenten, quin repertori han escollit a l'hora de presentar-se, si et miren a la cara o no. Hi ha un munt de coses, no? I a vegades no és tant una gran veu, sinó que veus una personalitat. Quan tu estàs veient molta gent i hi ha algú que t'està cantant i no pots deixar de mirar-lo, alguna cosa passa. I quan tens dubtes és millor posar l'enganxina i veure-ho, que no quedar-te amb el dubte de què hagués passat si. Gràcies. De res. Sí? Ara em sap greu lo de l'eufòria, però és que, a ver, yo me he lanzado ahí, sí, absolutament, tiene sus cosas, però, clar. Comencen demà, no? Sí, el dia 1, no? Sí. Allà baix. Hola, Noé. Hola. Em dic Nora. Jo et volia preguntar que aquesta edició, com has dit, pel tema del Paron, també ha estat, jo crec, diferent i ha influït, jo crec, també en el fandom, en com ha reaccionat, jo crec, potser molt, tant opinant positivament com negativament. I vosaltres heu hagut de fer moltes xerrades amb ells de com s'havien de comportar i també vosaltres heu hagut d'interaccionar amb com ho estava rebent el públic i ho heu mostrat al directe. I jo et volia preguntar com vosaltres, el professorat, havia rebut aquest tant hate com sobre amor als concursants i com ho heu gestionat per transmetre aquesta interacció del públic amb ells que estaven a dins sense rebre cap input. Jo crec que és la part més difícil de l'edició, perquè estar hores allà o buscar classes que siguin televisives i que els serveixin amb ells i a la gent que ens veu. Tot això és posar-t'hi una cosa després de l'altra i ja està. Però gestionar les xarxes i el hate que rebem nosaltres, però que també reben ells que no es poden defendre, jo crec que és la part més xunga d'aquest programa. En el meu cas, a veure, jo intento que si algú rep molt hate per qualsevol cosa, quan entro és donar-li la volta absolutament. Si t'estan matxacant a tu, doncs jo el que faré serà entrar i abraçar-te tot el que pugui. Perquè jo no puc donar informació, no puc intervenir en aquest aspecte, perquè ells no saben què està passant i no seria just dir-li és que t'estan poniendo a caer de un burro, perquè l'altre no entendria res. És el que intento. Després tot això es desactiva i després quan surten no s'atreveixen a dir-los tot això, però jo em poso en la pell de les famílies, dels amics. Ara li comentava a la Meritxell, si tu llegeixes 100 comentaris bons i un dolent, a mi em passa i tinc l'edat que tinc, em quedo amb el xungo. I començo a donar-li voltes allò, joder, i per què ha dit això, i per què em diu això, per què no sé què. Doncs imagina't persones de 18-20 anys que han estat tancades durant 3 mesos i surten, veuen tot això i com gestionar tot aquest odi, no?
absolutament absurd, perquè després ells s'estimen mogollon. És molt heavy. I moltes vegades em deien, sube y dile que no sé què, perquè es pensen que dormo allà tots els dies, saps? Sube y dile, estoy en mi casa, sube y dile, sube y dile. I et donen ordres perquè tu vagis, pugis i els fotis un broncote com el del 2018, que això sí que ja us dic que no tornaria a fer-ho, perquè jo també n'aprenc a fer aquest programa. I hi ha hagut 2 converses privades amb els concursants, que no s'ha enterat ningú, sense càmeres, sense micros, ells i jo sols. Perquè no farem un circo romano. Sangre, no. Aquest programa no és així. O jo intentaré que no ho sigui. I a part de, diguem-ho així, la bronca que els hi fas a ells, quan, per exemple, alguns concursants rebien, que alguns ho deien, crec que el Cris, per exemple, que rebien pocs aplaudiments al principi, sobretot de les gales, o tal, que ells se sentien potser no tan estimats com altres, això en algun moment veieu com un punt límit de dir, vale, aquí he d'anar a parlar amb ell perquè es tranquil·litzi, perquè no ho hem vist nosaltres, però no sé si vosaltres intenteu gestionar això. L'animador de públic sempre, abans de començar les gales, els hi fa un speech a tot el públic i els hi explica, no sé si algú ha estat de públic, sí, no? Els hi explica que això, què han de fer, i els hi explica això, precisament, no? El fet de no aplaudir amb un i a l'altre sí, doncs els deixa una mica tocats. Qualsevol cosa que vegin és susceptible que ells després es mengin el tarro, pot ser la xuminada més gran que tu puguis imaginar. I ells entren en bucle. Jo els diem sempre que això no té res, o sigui, que no és important, però clar, en el cas del Cris crec que es va despertar tard. Les 2 últimes setmanes seves van ser molt bones, però era una persona que anava amb ulleres de sol i jugava als escacs sol. Tampoc posava massa de la seva part, i me l'estimo mogollon, però ell ho sap, vull dir que ho hem parlat. Sí, clar, veies Stevie Wonder allà. És que era molt heavy. Dèiem, què fa? Assegut amb ulleres de sol, amb el taulell d'escacs, jugant sol. És que era un cromo. Però sí que és veritat, per això, o sigui, us ho explico, però això ho hem parlat ell i jo. I ell és conscient que, i en alguna entrevista crec que ho ha dit, que es va... Ell estava molt preocupat per la neteja. Fins un dia li vaig dir, pasa, porque esto no lo vas a poder solucionar. Te estás haciendo tú... Pasa de todo. Però quan una persona té fixació amb això i viu allà, és que no sabeu el que era, Hi havia dies que jo entrava a la part dels banys i deia, Verge Santa, me'n vaig d'aquí. Era molt heavy. Troba les teves calces, si pots. Madre de Dios. Sí. Aquí? Hola. Ara relacionat amb el que dèiem dels comportaments i que vas haver de parlar amb ells en privat també, ara aquesta edició ha sigut la primera que no comptàvem amb Andrea Vilallonga. Creus que ha fet falta una figura d'una professora de protocol per tal de marcar el comportament dels concursants a l'acadèmia i fora de l'acadèmia amb declaracions que fan entrevistes i tot? I l'altra pregunta també és si en properes edicions penseu comptar un altre cop amb ella. Doncs mira, els hi va anar molt bé quan va venir. L'Andrea sempre és bé, o sigui, tenir-la sempre està bé. Mentre han estat a dins, no. Ells, jo crec que en el fons són molt conscients de tot el que fan, però potser sí que algú que els hi expliqui com han de respondre a les entrevistes, potser sí. Jo ho tinc anotadet, Jo hago mis... Quan acaba l'edició faig, a veure, què es pot millorar, què ens ha faltat, per poder-ho fer millor l'any que ve, si es pot, si és possible. Sempre és possible fer-ho millor, sempre. I després també una altra pregunta que tenia, que abans deies això de clar, tu no pots dir res de fora als concursants. També va passar crec que va ser la visita en Raül, que li va dir a l'Àlvaro que havia tret una cançó a l'Ariana Grande. Aquestes informacions tampoc es poden donar ni res? És una informació... Nosaltres els diem que no es pot dir res.
tuits de dile que ha sacado, no penso fer. N'he rebut mogollon. El Raúl li va dir, li puedo decir, díselo. Si els hi diuen al públic, els hi crida. I després de les firmes de discos, allà els hi diuen de tot. És el perill que té, que després tornen trastornats. Perquè la informació que es dona és d'un... Ha passat esto, però no et donen tot el context i com són les coses. I llavors és informació que els arriba amb ells i que els deixen fatal. Però bueno, en aquest cas és una cosa innocent i és un dato, no tenia més importància. I fixa't que quan ells reben una visita estan tots pendents de qui mira més la visita. Si esteu vosaltres i jo t'estic mirant tota l'estona a tu i no et faig cap comentari amb ella, és que no m'ha mirat, és que no m'ha dit res, és que no sóc ningú, és que no agrado. I dius, però que no, que té res a veure això? Però clar, no els hi puc dir, no, carinyo, tu tens un fandom, tens mogollon de streams a les teves cançons, clar, és informació que no es pot donar. Allà baix. Jo volia preguntar-te quin és el tipus de recolzament psicològic que reben els concursants durant els 3 mesos dins de l'acadèmia i després també si reben un recolzament psicològic un cop surten. Sí, mira, tenen una psicòloga amb ells un cop a la setmana i en algun cas, si es necessita, ve d'urgència, que en algun cas aquest any ho hem necessitat. Quan surten està a les gales i quan surt l'expulsat veu a la família i després té una reunió amb la psicòloga i durant 6 mesos, després d'acabar el programa, la poden trucar en qualsevol moment per parlar amb ella. Tenen un seguiment. Sí. Però això es fa en privat, això no es pot emetre i ni tan sols jo sé què passa perquè és una cosa d'un terapeuta i el concursant. Jo només li pregunto, està tot bé? Hi ha alguna cosa que jo pugui fer per millorar i tal? I la Cris em diu tot bé o si creu que puc millorar alguna cosa, però normalment em diu tot bé, tot bé. Durant 6 mesos després també. I per vosaltres també és bastant intens? També rebeu? No, però mira, això és una cosa que almenys jo crec que ho hauria de fer. Bastanta merda, no? Sí. També amb les xarxes, no? Ara que aposteu més per TikTok i tot, és en plan, sí, molt bé els concursants, però també el que patiu vosaltres... I la meva salut mental, què? Clar, s'ha de canalitzar. Bueno, i la dels professors. Clar. Jo, la veritat és que no tinc temps per fer-ho durant l'edició, però en algun cas a la Cris sí que li he preguntat em passa això amb algú, com ho puc millorar? Perquè jo, a veure, fa molts anys i els conec, no? Però sí que m'estaria bé també. Apunta, Yaiza, la siguiente edición. Aquí, també em dic Bernat. Hola, Bernat. Hola. A vegades els professors no enteneu certes decisions del jurat i així ho feu manifest i quan es va de publicar les gales s'us veu les cares que a vegades no enteneu. Les cares, Juan, les cares. Literalment. Creus que se'ls ha de demanar més coherència a l'hora d'emetre valoracions o si s'ha de ser més transparent amb quins criteris es fan servir? Perquè, per exemple, en alguns casos es fa menció la trajectòria d'un concursant i en altres no. I en altres es valora més l'actuació de la gala i en altres més els passes de micros. Mira, ser jurat és el més difícil d'aquest programa. T'ho dic per experiència. O sigui, jo és una cosa que no tornaria a fer. I menys ara, perquè quan jo ho vaig ser no hi havia xarxes. I encara així vaig rebre bastant. És difícil que ells veuen els assajos, les gravacions dels assajos, i tenen en compte els assajos i després l'actuació del dia. Si recordes, hi ha un moment que marxen de plató per acabar de... Aquest any ha sigut
tan difícil, perquè el nivell era tan alt, que era molt difícil decidir 4 noms. Jo crec que a vegades que és normal que no estiguem d'acord perquè nosaltres tenim una relació amb ells del dia a dia i ells només van allà i veuen l'actuació i res més. I ha de ser així. En no sé quina entrevista la Buica deia que ella no seguia el programa setmanalment perquè no volia encarinyar-se dels concursants. I crec que, en certa manera, té raó, perquè si hi ha implicacions d'emoció, d'efectivitat, de que et caigui millor un que un altre, ja la cosa es complica. És dificilíssim. En moltes ocasions hem estat d'acord i en altres no, però ho hem dit sense cap tipus de problema. I molt breument, en aquesta mateixa línia, crec que hi va haver bastant rebombori a xarxes quan els professors vau decidir passar a la final al Lucas fent menció especialment a qüestions del seu caràcter. És que el caràcter va anar a l'últim. Vam parlar de la seva evolució. Sí, concretament vau parlar de l'evolució, l'actitud, llum i positivisme. Creus que l'audiència va entendre aquesta justificació? Evidentment els professors... M'és igual si no l'entén. Perfecte. Som 4 persones que estem d'acord amb que és un alumne. Per nosaltres també són alumnes, concursants i són alumnes. I estem valorant tota la seva trajectòria. El Lucas de la primera gala no és el Lucas de l'última. Ha tingut una projecció absolutament ascendent. Si a més li afegeixes que és una persona amb la que treballes facilíssim, que sempre, o sigui, com a company a l'acadèmia era glòria bendita. Sí, ho veiem tots. Hi ha altres concursants que la primera gala i l'última han estat ale. I com a molt han tingut baixons, saps? O alguna setmana xungales i després han tornat a pujar. Però tampoc hi ha hagut molta diferència. O és evolució. I per nosaltres l'evolució més espectacular va ser la del Lucas. Perfecte, moltes gràcies. Però té gràcia que tothom es queda amb el positivisme. Están valorando, lo han valorado por el positivismo, cariño, no. Jo ho pregunto perquè va ser una explosió No, i saps què passa? Que després hi ha una altra cosa. I és que explicar en un moment concret... Nosaltres no sabem qui passaran ells. Llavors, t'has de posar d'acord rodejat de gent, de públic, en un moment, i què decimos, i com ho fem, i com no sé què, i posa't allà i et diuen ràpid, que ens hem menjat el temps, i et surt, ho podríem haver dit molt millor, si ho haguéssim escrit amb calma, però clar, també s'ha de tenir en compte això. Perfecte, moltes gràcies. A tu. Aquí davant. Hola, soc l'Ariadna. Molt relacionat amb el que deia el Bernat, també s'ha parlat molt de, i també relacionat amb el que deia la Marta, a qui s'agafa i per què s'agafa aquestes persones. Llavors, veiem que els 2 primers concursants que han quedat primer i segon són persones que tenien una major edat que tots els nois que tenien 18 i són persones que tenen formació... No, el Pol Fink té 21, Bueno, els va fer allà. Ja, però es nota... Va entrar amb 20. I tenen formació musical. O sigui, el Pol Fink té una carrera musical fora i la Nayara portava des dels 18 anys estudiant música i treballant d'això. O sigui, molta gent creu que l'objectiu de l'acadèmia és un lloc per formar i que comencin sent un diamant en brut i que surtin sent com molts... O sigui, com que hi hagi un progrés increïble, perquè hi ha una diferència abismal entre, o sigui, com agafar persones que ja tenen aquesta formació i que, òbviament, són molt potents i agafar persones que sí que necessiten aquest progrés. No sé si m'estic explicant. Sí, alguns que ja estan més o menys formats i altres que no. Exacte, que hi ha molta diferència entre concursants. Els de 18 que han entrat, la Ruslana portava no sé quants programes darrere, o sigui, formació tenia. El Martin estava estudiant interpretació, vull dir que també tenia formació. No sé què et refereixes dels de 18 que no tingui formació. O sigui, em refereixo més com... O tens un aparador? Una acadèmia. O sigui, per mi, com molta gent creu que OT ha de ser com una acadèmia on la gent comenci amb poca formació, on tinguin aquest coneixement de música però que hagin de millorar. Jo crec que és això, però és molt difícil ara mateix trobar algú que es vol dedicar a això que no s'hagi presentat a algun programa. Totalment.
És dificilíssim, o almenys que ho hagin intentat, perquè és la manera més ràpida. I sempre diem que OT és un aparador. Allà la indústria musical et veurà. Productors, compositors, mànagers, i durant 3 mesos fer una formació seriosa en 3 mesos és molt difícil. Molt difícil, i amb l'atenció que tenen allà. Intentem que n'aprenguin tot el possible. Però sí que és veritat que si ells ja porten una base, és molt més fàcil treballar a l'hora de fer les classes de composició, a l'hora de parlar amb el Manu com volen fer les seves cançons a la gala, o de donar idees. Però pot haver-hi algú que no hagi estat a cap programa. La Nayara, amb tot el que no havia estat, no coneixia ningú dels que venien d'OT, no havia vist OT, crec que OT 1 i ja, i tenia 3 anys. Saps? Vull dir, és important, sí, és una acadèmia que intentem que sí, sí, però és molt difícil trobar algú que no hagi estat ni que sigui en eufòria. Gràcies. Ja veuràs tu els titulars. Bueno, esta és otra, Els titulars, nois, si us voleu dedicar al periodisme, al clickbait, és horrorós haver de treballar o haver de llegir segons quines coses quan estàs fent una edició com OT. Jo al·lucino. Si voleu dedicar-vos a això seriosament, no us veneu per 3 views més. Oi que les paguen, no? No havia alguien que pagava por view, no? Por lectura. Claro, vigileu amb els titulars que poseu perquè molta gent no entra a la notícia, es queda amb el titular i és horrorós. Horrorós. O sigui, jo després de la roda de premsa, lo voy a decir, després de la roda de premsa, després de 3 mesos treballant todo lo trabajable, els titulars eren quiero jubilarme en OT, los niños eran mis sobrinos y ahora pueden ser mis nietos. Cariño, era una broma que hicimos i posar en valor això en lloc d'una feina de 3 mesos molt complicada, doncs quan ho llegeixes dius, xico, què vols que et digui? I és en el meu cas, però quan ho llegeixes dels nois que no es poden defendre i estan a dins i estan parlant i a més entres i dius, oye, tenéis que ser más ordenados, no sé qué, no sé cuántos. Broncote, dius, mare de Déu, no han viscut un broncote en sa vida. El dia que hi hagi un broncote fliparan. Però això ven. Doncs siguem més curosos i més rigorosos. Hola, Noemi. Aquí. No veo? Aquí. Soc la Lucía i volia preguntar-te perquè sabem que es formen parelles, també hi ha xipeos i voldria saber... El salseo que us gusta. Exacte, s'havia de preguntar també. Doncs com ho gestioneu des de l'acadèmia? Sabem que hi ha planos de realització, els passes de micros que potser enfoquen a unes persones, llavors com ho viviu els professors i internament quan es produeixen? Jo ho visc amb normalitat. Són 16 persones molt joves que el que és normal és que passi. Allà necessiten tenir algú al costat que tinguin un recolzament i afinitat i ja està. Que es mostrin sense por, em sembla fantàstic, a més que siguin referents per molta gent, que hi hagi nens de 13-14 anys que no tinguin molt clar què els està passant i veure segons quines coses a OT, amb normalitat, doncs els fa sentir més segurs del que senten i visibilitzar segons quines coses estan molt bé. Potser el Juanjo i el Martín, que han sigut aquesta edició. De tota manera et dic que valgo más por lo que callo que por lo que cuento i que el que deies dels planos i tal, hi ha realitzadors a OT que fan cine que jo dic, què ha passat? I hi ha altres que passen absolutament i que quan has d'ensenyar alguna cosa no ho ensenyen. Vull dir, hi ha entorns i mai saps qui li toca, qui és el que fa cine i el que no.
no sé, nosaltres no volem viure d'això. Això forma part del programa, però perquè és el dia a dia d'ells, però si no hay rollos entre ellos tampoc és un talent musical i ja està. Però el que em toca la pera és que després això tingui més importància que les seves carreres. Que si canten, que si ha tret un single dels Vius, que ha tingut el seu single, que sigui més prioritari si ha habido chipeos i salseos i tal que l'altre, no? I també volia preguntar-te, perquè abans de les gales teníem l'OT-Chat, que era com un espai on els concursants podien com... Després de les gales. Exacte, després de les gales, que podien com fer més bromes o versions, i era com un espai on podien esplaiar-se, i ara tenim les postgales amb la Masi. No sé si de cara a l'edició següent contempleu tornar a fer un model d'OT-Chat a l'acadèmia on es facin les coses que es feien. Això no ho decideixo jo, això ho decideix el Tinet, i en aquest cas amb Prime Video també. Sí que és veritat que és diferent després d'una gala on hi ha dues nominacions, dues persones nominades que estan normalment fetes caldo. Estar al plató és molt més fred que estar a casa teva, que és l'acadèmia, però jo us recordo que l'acadèmia al principi del xat, quan arriben els expulsats, aixecar allò i fer jajajiji és duret, és duret. A mi, si tornés al xat, la decisió que prenguin estarà ben presa i ells són els que entenen d'això. Jo, si fan el xat, jo encantada de la vida i crec que és un moment també divertit per desengrasar, perquè ells estiguin més sueltos. I ho faran si estan a casa seva, no a plató, és més complicat. Però no és mi decisión, es otra ventanilla, señorita. Aquí davant. Hola. Aquí. Ara fa unes preguntes acabes de comentar que tens una llista de coses a millorar, que t'apuntes després de cada edició. Llavors la pregunta és... Quines són? D'aquesta edició, quines t'has apuntat? Mira, afegiria una hora més de ioga en lloc de tanta... Perquè ells al final no volen fer fitness. Sempre està o un malalt o l'altre que li fa mal l'esquena o l'altre que no sé què. No voy porque me ha venido la regla, pero si te vino la setmana passada. Bueno, crec que el ioga els hi ha anat molt bé aquest any i la Blume ho ha fet molt bé, perquè tenir un moment sense soroll, sense res, per estar amb ells mateixos i fan exercici igualment, però molt més relaxat, crec que seria una de les coses. El tema de l'Andrea també podria ser. Canviar horaris per mi salut, que les classes de composició no siguin els dissabtes al matí, sinó que siguin entre setmana, perquè així no haig d'anar a l'acadèmia a presentar-ho i puc entrar una mica més tard. Temes de, per exemple, coses que no controleu tant des de la direcció de l'acadèmia que poden ser més de realització del programa? Tens alguna cosa que potser t'agradaria que es millorés també? Home, tot és millorable. Tot, però ara mateix d'aquest tema no ho he pensat, de lo mío. I perquè jo també ho dic una mica per experiència, que hi ha hagut una mica de polèmica també a les emissions de Prime Video, potser el soroll no s'acaba d'escoltar bé... El so? Sí. Hi havia un problema amb el so durant la primera gala, perquè això s'emet des de Londres. Això ho explica molt bé el Tinet i crec que en alguna entrevista ho explica. Llavors, depenent del dispositiu en el que tu mires la gala, hi ha una línia. I no sé què passava con unes televisores que no estaven... no sé què... Però jo crec que això es va solucionar. Algú ha estat a alguna gala, hem quedat, i a la gala com se sent? De puta mare, doncs això. Allà baix. Sí, bon dia. A mi m'agradaria saber com valores l'experiència del canvi de la tele a Prime Video i més concretament quins canvis ha suposat això, per exemple, en la gestió dels drets musicals i si això ha tingut alguna repercussió en, per exemple, en la tria dels temes per part dels concursants. Gràcies. Madre mía, és el tema. A veure, en el meu cas, en el cas de l'acadèmia, el fet d'estar a Prime o d'estar en una tele convencional ens afecta ben poc,
perquè l'acadèmia surt per YouTube i el funcionament és exactament el mateix. O sigui, jo no he trobat una diferència al dia a dia, excepte amb això dels drets. Això, Ismael Agudo, que és la persona que coordina tota la producció musical d'OT, t'ho explicaria molt millor, però nosaltres portem des d'abans de l'estiu fent llistes de cançons possibles que podrien agradar per començar a tramitar els drets. Què ens passa? Que si una cançó té 5 autors i només que un no ens doni els seus drets, no podem cantar-la. Llavors, amb els concursants també, un cop van estar seleccionats, els hi vam demanar llistes de cançons, vam estar parlant amb ells amb cançons que teníem drets ja, què els hi podia agradar. Durant l'edició s'ha anat el Baby Hello del Pol, està demanat des del minut 1, perquè ens faltava un 1%, i fins la setmana abans no ens van donar aquest dret. Molta gent et diu que no, és més fàcil si és un autor només, i si és local o és d'aquí de l'Estat és més fàcil. Clar, és un programa musical que no es pot escoltar música. Cric, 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 cric. O sigui, només allà anem malament. No sé si això es podrà arreglar per les següents edicions, no tinc ni idea, però estaria bé, perquè clar, és tremebundo. Però bueno, tot ho superem. I no han quedat malament les gales, han quedat prou variades i prou bé. Gràcies. Una motivada, bien! Allà baix. Bon dia, soc la Quetza. Tens por que Prime Video cremi el format d'OT? No. Ja han dit que aquest any segurament no ho farem, que potser per l'any vinent. Jo crec que és una bona decisió. No sé quan decidiran fer-ho, però no crec. Crec que han fet un bon match amb Prime Video i que han vist que ha funcionat i es fien de nosaltres. Absolutament. No ho crec. Ells us van donar algunes directrius a l'hora de, per exemple, plantegeu que siguin més curts, no?, els programes o el que sigui. Jo crec que va ser el Tinet, Però s'han ficat amb els continguts, s'han ficat molt poquet. Molt bé. Allà baix. Hola. La meva pregunta és, a nivell que estan parlant abans de xarxes i tal, veus molta diferència en com són percebuts els concursants en les xarxes i com els veieu vosaltres que esteu allà constantment convivint amb ells? Són molt naturals, L'altre dia vaig veure un Get Ready With Me de la Bea, maquillant-se, em vaig pixar de riure. Dic, mira, és que és així, amb el mateix to, la mateixa ironia. El Pol ja streamejava a Twitch. Estan molt acostumats a fer-ho. Vull dir, i són iguals, són ells mateixos. No veig diferència, no. Hola, Noemi. Jo et vull preguntar sobre els profes d'interpretació. Sempre són com un pilar molt important pels concursants i el 2017 va començar amb els Javis, que crec que van deixar com el listón molt alt. I com heu vist a l'Abril aquest any, perquè també jo crec que ha tingut molt bona rebuda i si seguirà. Si seguirà no ho sé, perquè és una persona que, com no sabem quan farem l'edició, i és una persona que és actriu, té mogollon de projectes, fa de tot. Si pogués seguir jo estaria encantada, perquè crec que és una persona que el que jo demano dels profes és que s'impliquin al 100% també. O sigui, fer OT no és vinc una estoneta i me'n vaig, i menys els profes que estem a la tarda, els profes que estan muntant les gales. Es necessita una dedicació absoluta. I crec que això l'Abril ho ha entès perfectament i després utilitza un llenguatge que és molt fàcil d'entendre per ells. És una tia molt curosa, molt respectuosa, que només hi va fins que si veu que tu ja estàs
aniràs fins on tu, arribaràs fins on tu vulguis arribar amb un exercici. Crec que ho ha fet superbé. I amb ells els hi ha ajudat molt. Igual que la Mamen. La Mamen sembla que... La Mamen aquest any sembla que ha passat desapercebuda, però a la Mamen Potter alguns han donat notes que no haguessin sigut capaços de fer-ho sense l'ajuda de la Mamen. O les còrios de la Vicky. O sigui, és la reina. O el Pablo o el Vic, que són dos persones molt músics i molt del to d'ells. Són joves que s'entenen perfectament, no? No sé, i després el Manu. No sin mi Manu. Aquí? Jo? Sí, sí. Vale, nosaltres venim d'un podcast que estem fent perquè ens ha encantat l'edició i res, només volia preguntar-te quin és el moment que més t'ha sorprès d'aquesta edició, que més t'ha agradat i 100% ara que s'ha dit de fer una nova edició, què t'agradaria incloure a la nova edició? Quin és el moment que més m'ha agradat? Sí. Si haguessis de remarcar una cosa que has dit, buah, això d'aquesta edició ha sigut un èxit. És que no, hòstia, no sé. El càsting, jo crec que el càsting ha sigut, és fonamental. Vull dir, moltes vegades ens oblidem de que els concursos, que si el decorat, que si el presentador, que si no sé què, que si no sé quantos, sí, però qui fa? Sense concursants no hi ha concurs. Llavors jo crec que les persones que poses allà dins a conviure és el més especial. I jo em quedaria amb l'amor que es tenen ells. L'últim dia, quan van entrar a escoltar l'himne, veure'ls els 16 un altre cop junts, és un moment molt xulo, no? És allò, cerramos el círculo. I què m'has dit? Què t'agradaria? Què m'agradaria? Què t'agradaria incorporar 100% a la nova edició? Que no sé si serà 2024 o 2025. Espero que sigui el 25. Vale. Què m'agradaria incloure? M'agradaria no haver de demanar els drets de les cançons. Això seria collonut, però virgencita, virgencita. Però ja no depèn de mi. No sé, incloure... És que tinc el cervell fregit, absolutament. No sabeu el que és, absolutament fregit. M'haig de seure i pensar-ho. No vull dir Potser no està al plató, per exemple, com a profes, que dèieu que no us agradava molt estar allà. No ens agrada més estar a l'acadèmia, però si hem d'estar, hem de ser-hi, doncs hi serem. O sigui que això, supertinet. @Tinet Rovira. Gràcies. Seguirem per allà? No, igual el tens apagat. ¿Ahora? Vale. Hola, soy Sandra y te quería preguntar que si crees que el hate traspasó las redes a la academia y que han perjudicado a concursantes que desde los CATI se veían como mínimo en los 3 finalistas, como por ejemplo Salma o Ruslana. ¿Crees que el hate Ruslana quedó tercera. O sea, perdón. Sí, perdón. O sea, Salma o Ruslana que se veía como ganador, por ejemplo, Ruslana. El hate siempre influye para mal. Sí que es verdad que la gente ha sacado de contexto cosas de Salma, por ejemplo, que a lo mejor hubiera tenido más recorrido. Pensar eso ahora es un poco absurdo porque no sé a dónde hubieran llegado, ¿no? Y cuando salieron en Navidad y Salma vio todo lo que había, pues flipó fuertemente. Pero es que eso no depende de mí ni de ellos siquiera. Porque es algo que no puedes controlar. Que la gente edite o entienda o se monte sus películas cuando no son cosas reales. No lo podemos controlar de ninguna manera. Claro. Te recuerdo 2018, Damian y África, que llevan desde entonces juntos. Es que es muy fuerte, pero es así. Y dices, ¿cómo puede ser? África nosotros pensábamos que era posible ganadora. Y se la cargaron por eso. Sí, o Ariadna en 2020, por ejemplo, que también... Totalmente. Y están juntos como pareja, o sea, es que alucina.
Por eso te digo que eso, ¿cómo lo solucionas? Poniendo en Twitter diciendo, es mentira, no es así. No te van a hacer caso porque esas personas no ven más allá de su obcecación y de lo que ellos quieren ver. Y ellos se han montado una película, una señora se montó la película de que Juanjo por la noche le había dado un ataque de ansiedad y había ido a la enfermería. En un vídeo que lo colgaban y yo lo escuchaba y decía, no dice enfermería en ningún caso. Me fui a redacción, me miré todos los vídeos de la noche, pregunté a ver si había estado en la enfermería. Una enfermería que está cerrada. No hay un enfermero todo el día allí. Dando vueltas, nadie en la redacción, nadie en realización, nadie había visto nada, la persona que se queda por la noche no había visto salir a Juanjo y ahí entonces eso empezó una bola. Le ha dado un ataque de ansiedad y no le han atendido porque ha bajado a la enfermería, porque fíjate, porque tal. Y al final no hay nada como ir a la fuente. Juanjo, ¿tú has bajado a la enfermería esta noche? ¿Yo? No, yo he visto un ente. Y entonces contestas a esa persona y dices, cariño, no ha ido a la enfermería, no le ha dado ningún ataque de ansiedad, ha visto un fantasma, cari. Bueno, pues esa persona se quería morir. Pues chica, pero ¿en qué momento tú has decidido que, y si no lo paras en el momento, eso se hace tal bola, pero ¿hace falta? En ocasiones has preferido no contestar, por ejemplo, a hate directo que ha habido hacia ti, como por ejemplo en el tema del vestuario y demás. El vestuario sí que he contestado. Sí, por eso te digo que a veces has preferido no hacer respuestas, como por ejemplo en el vestuario que sí que te pronunciaste. Sí, porque estaba afectando a una persona del equipo, que además no era cierto. Eso fue un malentendido con Andrea. Ya está solucionado y no hay ningún problema. Pero sí que es verdad que ellos no salen de vestuario si no están convencidos. Y más Bea. Y cosas que me digan a mí directamente, no suelo contestar. Me duelen, obviamente. Me duelen mucho, pero es tristísimo estar trabajando, intentar dando lo mejor. Yo me puedo equivocar y me he equivocado muchas veces y me equivoco cada día y lo reconozco cuando pasa. Pero que se inventen cosas y que digan que tengo favoritismos y que... Yo qué sé, es que no os tenéis que enfocar en mí, os tenéis que enfocar en ellos y para bien, que son ellos los protagonistas, no yo. Seguim aquí? Bueno, jo et volia preguntar que aquesta edició s'ha dit molt com que no hi havia un guanyador clar perquè com que els 6 finalistes eren bastant bons i agradaven molt a tothom i volia preguntar-te què creus tu que ha fet a la Nayara guanyar Operació Triunfo o això, quines qualitats destacaries d'ella per les quals és guanyadora? Crec que és vocalment perfecta. Només has de veure les últimes actuacions, el Sobreviviré, o sigui, té una veu és molt afinada, és molt difícil que tingui errors. I després que crec que té una cosa molt xula i és que és molt ella, és una xonija, no? I és una tia divertida, una tia que no s'amaga de no conèixer els exconcursants que venen i una tia que té ja doncs això, molts anys de carretera i de treballar i que valora molt l'oportunitat que se li està donant. I de fet, ja ho sabeu, o sigui, no us descobreixo res, cada primer, segon, tercer, quart, l'únic que varia són els 100.000 euros que t'endús, però que ja és molt, però com vagi després la teva carrera musical no depèn del lloc amb el que quedis. I també una altra cosa més, que a nivell internacional, quin concursant diries que pot arribar més lluny? Quin concursant? Sí, quin creus? Si, per exemple, en l'edició de 2017 deia El Tana ho teníem tots molt clar. Qui diries? En aquest cas, jo crec que el Lucas... El Lucas, però perquè és uruguaio, llavors té un mercat allà ja obert i ha tingut molt recolzament també d'allà. Però dels altres, que no sabria dir-te. Ara mateix no sabria dir-te. Seria arriscar-me massa. No sé. Normalment, quan comença l'edició i em diuen qui creus que guanyarà? No, qui jo dic no guanya mai.
I qui vas dir en aquesta? Jo pensava que guanyaria la Suset. I el 18, l'Àfrica. O sea, te hablo de este tema, eh? Per això prefereixo no dir res. Clar, la Suset era una tia espectacular, amb una veu, però hi ha gent que després al concurs gestiona tot el que passa al concurs. I que, òbviament, és L'Adena també la veia una possible guanyadora. I que el públic decideix al final tot el És que rato. és això, i el que jo pensi no té res a veure després amb els gustos del públic. Farem una última pregunta. Ja? Hòstia. Hola, Noemí. Aquí. Hola. Jo volia saber si alguna vegada s'ha plantejat fer una edició All Stars d'Operació Triunfo, amb antics triomfitors. I a qui t'agradaria veure en aquesta possible edició d'Operació Triunfo All Stars? Bueno, això que jo sepa no s'ha parlat. Va haver una vegada que van començar a dir alguns exconcursants de fer una All Stars. Crec que va ser quan feien 20 anys del primer OT. És molt difícil fer-ho, eh? Les agendes de cadascú és complicat i no sé fins a quin punt trobaríem 16 exconcursants disposats a tornar-se a tancar i a estar tan exposats com... Clar, és que és molt complicat. És molt complicat. Va ser molt complicat organitzar ja el 24 hores aquell que vam fer pels 20 anys. Va ser molt complicat perquè cadascú té la seva feina i alguns no els hi ve de gust, que també s'entén, no? Qui m'agradaria veure? Doncs a tots. A tots, però és dificilíssim fer alguna cosa així. Jo ni m'ho plantejo. Doncs donem per finalitzada aquesta edició dels... Té una pregunta, el del Lucas. Deixem una? Va, vinga, va, una. Digues, vale, Bernat. Merci. Faré una espècie com de bateria molt estranya, pregunta el que consideris. Creus que el format és transparent o no amb com s'assignen les cançons als concursants, més enllà dels drets? Hi ha molt misticisme amb això? I colo 2 preguntes més, si pots respondre, jo m'encanta. Moment, Suset, Pixel 8 Pro, com va ser la relació amb els concursants? I una pregunta extremadament de friki fan, quan veu baixar a plató una nit dient que havíeu de fer unes proves de so i veu fer baixar els concursants en pijama, veu baixar a fer una prova de so a plató o què va passar en aquell moment? Gràcies. Això no t'ho respondré. Vale. El moment Pixel 8 era una acció publicitària que estava previst fer-ho a tots els expulsats, però com la Suset va respondre tan malament perquè estava que no sabia, clar, jo tenia un moment de què hago? Ho faig com jo voldria fer-ho, que és traient-li ferro i fent un gag, o ho faig com diu la marca que ho haig de fer, perquè si no igual tinc un problema. I vaig dir, no, la lies galera, ho fem com ho hem de fer i crec que es valia més. Bé, és igual, en qualsevol cas es va decidir que es faria, qui ho decidís, es faria aquesta entrega en aquell moment i es va veure que no era el moment i per això estem, per rectificar, i es va rectificar i ja està. I l'altre que... lo de les cançons, mira... jo soc una de les persones que decideix. És que sempre ho negueu dins l'acadèmia, dieu, no fiquius les dones. El mano, i jo ho nego sempre, però sí que estem. Vale. Però des de 2001, Des de 2001. Vale. En aquest cas, nosaltres el que fem és, el divendres es fa una reunió i veus quins duets t'agradaria veure, no? I otorgues possibles temes. Què passa? Que com no saps qui estarà nominat, depenent de la cançó que decideixin els nominats, això et trastoca tot, perquè si els nominats demanen cantar 2 temes lents en anglès, no pots posar més balades en anglès a la resta, no? I potser un duet o un trio que tu ja havies muntat, que pensaves, ui, esto nos va quedar moníssimo, un dels 2 està nominat. Amb la qual cosa, quan acaba la gala, si jo pujo a dalt, em menjo 2 croquetes amb ells, els hi faig abraçades i baixo corrents, per acabar amb la reunió amb el Tinet, amb l'Isma, amb el Tito, amb la Núria Fonollà, que és la directora de les gales, la Vero i jo, estem allà i acabem de remuntar per posar en marxa tot el mecanisme dels productors i els playbacks i tot, i poder
donar els temes l'endemà. Moltes gràcies. De res. I donem per finalitzada aquesta edició del Vermut del Diari de Barcelona. Abans que res, m'agradaria agrair a tothom que ha fet possible aquesta edició, des del personal del campus fins als tècnics de so, els operadors de càmera, als estudiants de llengua de signes, moltes gràcies. Especialment a tots i totes vosaltres i sobretot a tu, Noemí Galera, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Quanta gent ara de cop! S'han anat animant, no?